la pau. Intentem sempre no pegar, burlar-se i abusar, i quan vas estar provar, somriure i guanyaràs. Manifest de la pau i la no violència. Bon dia a tots. Som els xiquets i les xiquetes de l'escola i avui som aquí per demanar que la pau hagi el cor de totes les persones, perquè la pau arriba a tots els països que estan en guerra i perquè el cor fora la violència i la guerra del nostre món. Per això desitjarem de matar Canvi, Luther King i tots els que han lluitat per la pau. Els veiem avui per poder dir que nosaltres també lluitem contra la violència. Que la pau sempre formés part de la nostra vida. Que la pau es quedés per sempre i que la guerra anés per sempre a lluitar. Que tothom que pateix la violència tingués l'oportunitat de començar de nou en un món millor. Que aconseguir la pau fos cosa de tot i per sempre, i no uns pocs i només pel dia d'avui. Que la pau torni a reinar en les nostres vides. Que tots poguéssim morir bebès i que ningú morís per culpa d'una guerra. Perquè sabem que la guerra és mort, que la pau és ciment de vida, que hi ha llocs on no podem caminar tranquil·lament sense tenir por de topar amb una mina, que la pau és millor que la guerra, que sense pau el món seria pitjor. Que viure és millor que plorar, que la pau és el millor que es pot passar, que sense pau deixaríem d'existir, que la pau és l'amistat i la guerra és dolor, que la pau és el que volem, que les bombes porten amor i el somriure és felicitat. Bravo! Bravo! Anem rodant, Tere, agarreu-se de la mà i anem rodant, no? Agarreu-se de la mà! Aneu rodant!
Canteu més fort, que no se sent!